Programa especial, programa d'urgència de Borsaires. Aquest cap de setmana no vam poder fer programa per temes mèdics, però sí que ens veiem avui per un tema bastant rellevant. Suposo que tots els que esteu invertits avui heu notat que hi havia bastant de moviment a nivell de borsa. Portem des del cap de setmana amb molt de soroll per tot el tema de Trump, de Groenlàndia, de què passarà. I sí que s'esperava que avui, ahir no, perquè ahir el mercat dels Estats Units va estar tancat, la borsa americana va estar tancada perquè era un dia festiu, però avui sí que s'esperava, no?, que fos un dia amb molta volatilitat i així ho hem vist. Llavors, avui, Martí, parlarem una mica de què està passant, d'aquesta situació geopolítica que hi ha ara mateix entre Estats Units, Europa, Dinamarca, Groenlàndia, i veure també una mica com està impactant, com pot impactar això el mercat en aquests propers dies i com reaccionar com a inversors en aquestes situacions, no? Exactament. Avui estàvem treballant, hem vist que el mercat estava baixant un 1,5%. Es podia preveure per lo que ha passat el cap de setmana, les tensions entre Europa i Donald Trump, i volem analitzar-ho. És, de fet, el dia que baixa més la borsa des que hem començat Borsaires, per tant, volem analitzar des d'un punt de vista d'inversor què està passant, com hem d'actuar davant d'aquesta situació, i des d'un punt de vista polític també fer la lectura que pertoca. Per tant, som-hi, Ricard. Sí, exacte. És el dia, llegia, el dia que més ha baixat la borsa dels 2 últims mesos i nosaltres vam començar precisament fa 2 mesos, més o menys. Vull dir que ja té sentit això que dius, un dia d'aquells de taquicàrdics per estar invertit en borsa, però que també poden ser una oportunitat per poder trobar empreses amb descompte. Llavors, això que deies, primer parlarem més o intentarem explicar quina és aquesta situació política que hi ha ara mateix entre Estats Units, Groenlàndia, Dinamarca, la Unió Europea, i després ho analitzarem més des d'un punt de vista de la inversió, de quin impacte pot tenir i de com ens podem comportar o com ens hauríem de comportar en aquests casos, que no són nous, que ho vam viure l'abril de l'any passat, quan, amb el Liberation Day, quan semblava que s'acabava el món perquè tothom, als Estats Units aplicaria aranzels contra tot i contra tothom, i va haver-hi un moment molt baixista en borsa, i ara ens podem trobar una mica a les portes d'una situació similar, no? Llavors, anem a analitzar en primer lloc a què es deu aquesta situació i en segon lloc quin impacte pot tenir i com hem de reaccionar, com ens hem de comportar com a inversors. Començo amb la part més política, doncs. A veure, què està passant ara mateix? Quines han sigut les notícies que hem tingut aquest cap de setmana, sobretot, i aquests últims dies? Trump, com vulgueu anomenar-lo, està interessat en comprar, alguns diaris han parlat de comprar, altres han parlat d'invair, depèn una mica del perfil polític de cadascú, està interessat en adquirir, per la força o no, l'illa de Groenlàndia, que és una illa que, com sabeu, forma part de l'estat de Dinamarca, que és un estat membre de la Unió Europea i, per tant, també membre de l'OTAN, etc. Llavors, Trump ha dit, ha sentenciat que, de fet, des de fa temps, ja va estar tantejant una mica aquesta possibilitat en el seu primer mandat, però ara sí que d'una manera molt més contundent ha dit que vol controlar aquest territori. Els motius ja han sortit bastant, jo suposo que alguns ja els coneixeu, no és per un únic motiu, hi ha un tema d'hegemonia, de control geopolític de l'Àrtic davant de Xina i de Rússia per poder controlar o per poder evitar, més ben dit, que es puguin expandir cap a tota la zona de l'Atlàntic Nord. Hi ha un tema també de terres rares, aquests minerals que són tan importants, que em sembla que alguna vegada n'hem parlat, Martí, però si no algun dia en podem parlar més profunditat, que són uns minerals que són bàsics per la indústria de la defensa, per la indústria dels xips, per la indústria de les bateries, i que són uns minerals que el 80 o el 90% de la producció mundial, més que de la producció, de la presència mundial d'aquests minerals, els controla la Xina. Llavors aquí això també li dona un avantatge a nivell geopolític molt bèstia, i perquè aquests minerals són imprescindibles per això, per temes de tecnologia, per temes de defensa, i els Estats Units també vol tenir part d'aquest pastís, que es considera que en el cas de Groenlàndia és on hi ha una de les reserves més importants del món d'aquestes terres rares, i que a més amb el desgel, amb el canvi climàtic, el fet que es vagi cada vegada més fonent tot aquest gel, pot fer que aquestes matèries, que aquests minerals siguin encara més accessibles. Aquest mateix desgel també pot fer
pot contribuir a obrir noves rutes comercials, que aquest seria el tercer factor pel qual Trump podria estar interessat en controlar aquesta illa. El fet que es puguin obrir noves rutes comercials gràcies al desgel, gràcies al fet que es pugui circular, que es pugui navegar més mesos l'any per tota aquesta zona, que tradicionalment havia sigut una zona molt inaccessible i que ara, arran d'aquest canvi climàtic i el fet que es vagin fonent els pols, pot fer també que allà hi sorgeixin noves rutes comercials que connectarien Europa i l'Àsia d'una manera molt més ràpida que el canal de Suez, que és el canal que es fa servir ara mateix per connectar per mar aquests dos territoris. Llavors, clar, el país que pugui controlar, l'estat que pugui controlar aquesta nova ruta comercial, aquestes noves rutes comercials que s'obrin, evidentment els cabers que pot arribar a fer amb aranzels, amb logística, en aquestes noves rutes són molt importants. I llavors, finalment, hi ha un quart element, que és també per un tema de seguretat, per tema de míssils balístics, que es veu que als Estats Units allà hi té una base aèria amb un radar que és capaç de detectar d'una manera molt ràpida quan hi ha una amenaça de míssil balístic que va cap als Estats Units, que això normalment van per l'espai, van molt amunt, diguem, cap a fora de l'atmosfera, i allà hi ha un radar que és capaç de detectar d'una manera molt precoç aquests míssils i, per tant, de poder-los aturar abans que arribin a port. Llavors, el fet de també poder controlar efectivament aquest territori fa que els Estats Units pugui confiar més que aquesta base aèria i que aquesta tecnologia, que aquest radar, seguirà funcionant i seguirà podent-lo aprofitar. Aquests serien els 4 motius, n'hi ha algun més, però aquests són els més importants pels quals Trump vol controlar aquest territori. Però, com us deia, aquest territori forma part de Dinamarca, forma part d'un estat membre de la Unió Europea, i, per tant, això contravé, i també forma part d'un estat, que és membre de l'OTAN, i, per tant, això contravé qualsevol tipus de lògica o qualsevol tipus de raó que hi pugui haver, o qualsevol tipus de norma que hi pugui haver dins de l'OTAN, i, per tant, això, evidentment, per part dels estats europeus és una vulneració de la seva sobirania, i els estats europeus han respost que no permetran que els Estats Units adquireixi, ja sigui per la via de la compra o per la via de la invasió, que adquireixi aquest territori. Això, evidentment, Trump no s'ho ha pres gens bé i ha amenaçat d'aplicar aranzels del 10%, començant l'1 de febrer, però que es podrien ampliar fins al 25% a partir de l'1 de juny, a 8 estats europeus, no tots de la Unió Europea, que són Dinamarca, Noruega, Suècia, França, Alemanya, Regne Unit, Països Baixos i Finlàndia. Per què aquests 8 estats? Doncs perquè aquests 8 estats en els últims dies han enviat tropes a Groenlàndia. Segons les fonts oficials, eren unes maniobres que ja estava previst de fer per un tema unes maniobres que ja estaven previstes, però això, la lectura que s'ha fet a nivell internacional, evidentment, és que és una manera també de marcar territori i de dir no, això és nostre, no volem que els Estats Units estigui aquí. I, per tant, això, òbviament, ha emprenyat molt a Trump i hi ha hagut aquesta amenaça d'aplicar aranzels del 10% a aquests 8 països europeus, que pensem que ja se sumarien al 15% que ja hi ha. O sigui, ara hi ha un 15% d'aranzels ja en lloc des de l'agost del 2025, i, per tant, això se sumaria a aquests aranzels que ja hi ha en lloc i podria arribar a ser d'un 25% addicional a partir de l'1 de juny. Clar, això, el tema dels aranzels, ho vam veure l'abril passat, és un tema que no agrada gens als mercats, perquè, evidentment, això és un cop molt dur per les empreses i, per tant, és una cosa que ha fet trontollar, que està fent trontollar els mercats. Quina és la situació ara mateix? Brussel·les ha dit que si s'apliquen aquests aranzels respondrà, que això encara ha escalfat més els mercats, ha posat més dels nervis encara als mercats, perquè, òbviament, fins ara Brussel·les havia tingut sempre un paper bastant tebi o bastant poc bel·ligerant davant dels Estats Units per intentar no fer-lo enfadar, i ara sí que es veu que hi ha una confrontació molt més directa i això encara està afegint més pressió sobre els mercats. La decisió que prengui Brussel·les davant d'aquesta amenaça, com dèiem, d'aranzels per part de Trump, es prendrà el dijous en una cimera que s'organitzarà a Brussel·les, on hi haurà tots els líders europeus i on s'espera que Brussel·les prengui una de dues decisions. La primera decisió, que seria la més ràpida i la més immediata i la més fàcil,
seria donar per acabat aquest acord comercial que comentàvem, que es va aprovar l'agost passat, que de fet era un acord que en el seu propi redactat ja preveia que al cap de 6 mesos s'hauria de renovar, a partir del 6 de febrer, en aquest cas, per tant, d'aquí pocs dies. I, per tant, una primera resposta que podria aplicar Brussel·les en cas que Estats Units tirés endavant a partir de l'1 de febrer aquest 10% addicional d'aranzels, seria trencar l'acord comercial i, per tant, aplicar aranzels també en el cas dels Estats Units, que recordem que ara mateix no l'estem aplicant, que això és una cosa que també es va criticar molt en el seu moment, que per part de Brussel·les vam acceptar que els Estats Units apliqués un 15% d'aranzels en els productes europeus que s'exportaven, que s'enviaven als Estats Units, i que en canvi això recíprocament no es complia. No? És una cosa que se li va criticar molt en el seu moment, però clar, això era sota el tracte que hi ha ara mateix, sota el pacte que es va firmar l'agost passat. Si això es trenqués, per als Estats Units podria representar és la xifra aquesta que ha sortit als mitjans de comunicació aquests dies, que realment sorprèn perquè té un impacte econòmic molt important, no? Podria suposar un valor, un dany econòmic de fins a 93.000 milions d'euros en cas que s'apliquessin aranzels de fins al 30%, s'ha calculat, no? O sigui, en cas que la Unió Europea decidís reaccionar, ha parlat d'aquesta xifra del 30%, d'arribar fins a un 30% d'aranzels que s'aplicarien sobre els productes provinents dels Estats Units, això generaria... No tots, Són només uns productes en concret. Perquè, per exemple, productes energètics, ja sí que des d'un bon principi Europa ja va dir que no aplicaria els aranzels en qualsevol cas, perquè ja se sap, degut a la crisi del gas natural, que a Rússia ja no som dependents del gas natural rus, per tant, importem molt de gas natural dels Estats Units, i si a més Europa hagués d'aplicar la inflació, els aranzels, això repercutiria directament a la inflació, només per fer un petit incís. Sí, és un incís important que el facis, de fet, perquè és un tema que parlàvem a l'últim programa, no? de com la Unió Europea, arran de la invasió d'Ucraïna per part de Rússia, havia deixat sobretot Alemanya, no? Havia deixat d'importar gas natural rus i, per tant, això havia fet que hagués de dependre d'altres proveïdors. Vull dir que és veritat, Vull dir, no és sobre tots els productes, però sí que seria sobre una quantitat important de productes, els aranzels podrien arribar al 30%, per tant, el doble que ens està aplicant als Estats Units ara mateix, i això tindria un impacte econòmic com a molt, de 93.000 milions d'euros. I, per tant, es reobriria aquesta guerra comercial amb els Estats Units, que es va donar per tancada l'estiu passat, amb aquest acord que no va agradar a tothom perquè des d'aquí es va criticar que ens estàvem, que era molt desavantatjós o molt discriminatori cap a Europa, però es reobriria aquesta guerra comercial. Aquesta és la primera opció i la més immediata que podria aplicar la Unió Europea. La segona, que és molt més contundent, és la que aquests dies també sortia a la premsa perquè es veu que Macron l'havia mencionat en algun moment, que és el que es coneix com l'instrument anticoerció o popularment es coneix també com a bazuca comercial. No? O sigui, això és una resposta molt més agressiva, molt més contundent, que bàsicament implicaria que la Unió Europea aplicaria aranzels molt més massius, però no només aranzels, sinó que també hi hauria restriccions a inversions dels Estats Units a Europa, hi hauria restriccions a drets de propietat intel·lectual, s'impediria que empreses dels Estats Units poguessin optar a contractes públics europeus, s'aplicarien també impostos molt més alts a les grans tecnològiques que operen o que presten els seus serveis a la Unió Europea. Vull dir que això realment tindria un impacte. Si en l'anterior cas parlàvem de fins a 93.000 milions d'euros, en aquest cas estaríem parlant d'un impacte molt i molt més bèstia, que de fet no té límit. Vull dir que, clar, sota aquesta premissa es podrien fer autèntiques barbaritats a nivell econòmic, però clar, tinguem en compte que tot això també llavors hauríem de veure als Estats Units com reacciona, no? Però aquestes són les dues opcions que té la Unió Europea sobre la taula ara mateix i que haurà de decidir aquest dijous en aquesta reunió entre els diferents estats europeus per respondre davant d'aquesta amenaça d'aranzels de Donald Trump. Una mica les reflexions que fem, i vaig acabant. Això al final és una guerra de faraons, no? O sigui, tothom té clar que la situació, les dues situacions que explicàvem, o les tres situacions, si parlem també del cas dels Estats Units, d'aquests aranzels addicionals als productes europeus,
És evident que no són favorables per ningú. Vull dir, això fa mal tant a la indústria dels Estats Units com a la indústria europea. No hem d'oblidar que al final som dos socis comercials molt importants, no? I per tant això, l'impacte que té per les empreses a un i altre costat de l'oceà és molt important. Llavors, això és una guerra de farols i aquesta guerra de farols la guanyarà qui més sigui capaç d'aguantar-lo, no? És com una partida de pòquer que el que més aguanta el farol és el que ho guanya. Trump ja ens ha acostumat en el passat a aquest tipus de moviments, no? Vull dir, al final, per Trump, els aranzels no són un objectiu. A ell no li interessen els aranzels. Al seu país, per l'economia americana, els aranzels no van bé. Això està demostradíssim, és evident, no? Però ell ho fa servir com un mecanisme negociador i gràcies a l'amenaça aquest farol dels aranzels aconsegueix millores pel seu país que sí que són beneficioses, no? I de la mateixa manera per la Unió Europea. O sigui, si s'aplica aquest mecanisme anticoerció, s'està obrint una caixa que no sabem on pot portar, que pot ser molt i molt, vull dir, que pot fer un mal bestial a nivell econòmic i jo crec que aquí tenim totes les de perdre, no? Llavors, és una guerra de farols, s'haurà de veure qui l'aguanta més. De fet, això que dèiem del mecanisme el mecanisme anticoerció del bazuca financer, aquest instrument anticoerció, és un mecanisme dissuasori. O sigui, això no és una cosa que estigui pensada per aplicar-ho, és una cosa que està pensada per tu poses a la taula de negociació i sabeix per què l'altre es faci enrere, no? Llavors s'haurà de veure què passa. Sí que és veritat que hi ha alguna cosa que ha canviat a Brussel·les ara mateix, no? Respecte de l'abril de l'any passat, que és que ara hi ha molta més unitat, sobretot entre França i Alemanya, que són com els dos grans caps de la Unió Europea, no? Alemanya fins ara sí que era molt prudent a l'hora d'intentar no fer enfadar als Estats Units, perquè hem de recordar que els Estats Units és el principal soci comercial d'Alemanya, que no passa, per exemple, en França o en Espanya, i per tant això també fa que Alemanya vagi molt en peus de plom d'intentar no fer enfadar Trump. I fins ara la política havia sigut aquesta. I de fet el pacte aquest comercial al que es va arribar l'agost passat responia a això, responia a aquest ànim d'intentar no fer-lo enfadar. Però ara sí que s'està veient que hi ha, en el moment en què amenacen la teva sobirania territorial, aquí sí que estic veient que hi ha molta més contundència, sobretot per part d'Alemanya, i això també farà que hi hagi molta més unitat entre els estats membres de la Unió Europea. Per tant, pendents de dijous, però jo crec que hi haurà una resposta. Crec que la Unió Europea en aquest cas no li tremolarà el pols, crec que aguantaran el farol. S'haurà de veure també Trump com reacciona, perquè Trump també... Hem d'entendre com negocia, O sigui, Trump al final, ell fa servir aquesta tècnica de negociació que es coneix com la teoria del boig, que això ha estat... Hi ha llibres escrits sobre això, Al final, una de les pitjors persones amb qui negociar és amb un boig, perquè no saps mai per on et pot sortir, no? I davant de la por o davant de la incertesa de que pugui reaccionar d'una manera desproporcionada o d'una manera imprevisible o fins i tot d'una manera irracional, no? Això també fa que tu facis més concessions, no? I aquesta és la teoria negociadora de Trump, i això ve de quan estava... O sigui, Trump al final és una persona que ve del món immobiliari, no? I en el món immobiliari això és bastant habitual, no? O sigui, aquestes propostes de negociació tan agressives, tant de tot o res, tant de farols, això és habitual. Llavors, per ell també és una mica un tema professional, no? S'ha d'entendre d'on ve per entendre també com és com a president. I, per tant, ell aguantarà el farol, evidentment. O sigui, aquí s'haurà de veure qui l'aguanta més, s'haurà de veure si la Unió Europea, pujant una mica el to, també aconsegueix frenar una mica Trump, perquè el problema també ha sigut que fins ara no l'ha frenat, i fins ara se li ha deixat fer, i això també ha fet que anés guanyant força, que s'anés envalentonant, fins al punt de plantejar de treure't la sobirania, de treure't un territori, no? Un territori que forma part d'un estat membre de la Unió Europea. Llavors, això també és perquè se l'ha anat alimentant i se li ha anat deixant aquesta canxa perquè pogués anar fent. Llavors, això pot ser un canvi de tendència, veurem què passa el dijous i qualsevol novetat en parlarem. Perquè, Ricard, per pregunta personal, també, si tens una lectura com a politòleg, tu creus que Donald Trump està genuïnament sorprès de que Europa estigui reaccionant de la manera que ho està fent? O simplement Trump es pensava que Europa diria vols Groenlàndia? Bueno, va, paga una mica més del que podries i te la venem. Està sorprès o no?
Jo crec que sí, o sigui, jo crec que fins ara se n'ha anat sortint i també una cosa que ara ha canviat que no l'he mencionat és la posició d'Itàlia, no? O sigui, Itàlia fins ara, Meloni, era amiga de Trump. De fet, una de les primeres visites oficials que va rebre, una de les primeres autoritats que va rebre Trump quan va ser president aquest segon mandat va ser Meloni. La va rebre amb tots els honors a la Casa Blanca i amb una sintonia total i davant de la premsa dient que era una gran líder, no? I deixant-la de meravella, no? Davant de la premsa. Llavors, això també és un canvi rellevant, no? Aquest canvi de posició d'Itàlia, que Meloni hagi sortit públicament a dir que Trump s'està extralimitant, això també s'ha de tenir en compte. Vull dir que jo crec que sí, jo crec que pot estar sorprès. Això no vol dir que ell aguantarà el farol, o sigui, la seva tècnica de negociació és aquesta, d'aguantar el farol fins al final, sap que ell d'entrada té una posició guanyadora, no? La Perquè... del boig. La del boig que Exacte. aplica la posició del boig. És que ho té tot per guanyar, diu. Sí. Jo crec que serà complicat, però sí que agraeixo aquest canvi de postura per una vegada, d'una vegada per totes per part de la Unió Europea, no? Que fins ara ens hem anat menjant molts de gripaus i crec que ara sí que s'ha tocat un tema molt sensible ostres, s'ha creuat una frontera que no s'hauria d'haver creuat. Però vaja, aquesta part ja l'anirem veient, veurem què passa el dijous. El que és segur és que fins al dijous tindrem volatilitat perquè no sabrem quina decisió es pren i a partir del dijous potser la cosa millora perquè es veu que hi ha una certa entesa o potser acaba de caure. Però vaja, et passo ja més la baratú també perquè opinis una mica d'això, en aquestes situacions com a inversors, o sigui, fins ara hem parlat molt des d'un punt de vista politològic, no? Però al final això és un programa de borsa. Com gestionem aquestes situacions? Perquè sempre ho parlem, no? De soroll a curt termini sempre n'hi ha, sempre hi ha coses, sempre hi ha temes, però clar, això no és només soroll, o no és un soroll habitual, no? Sinó que és un soroll més fort, no? Llavors, com ho naveguem, això, com a inversors? Què hem de fer? Què hauríem de fer aquestes setmanes, aquests dies que hi haurà més volatilitat, que hi haurà més incertesa, que potser hi haurà molt de vermell a les nostres carteres? Com ho hem de gestionar, això? El punt principal és no vendre perquè estiguis espantat. I per evitar-ho, el que has de fer és no entrar al teu broker cada dia. Des de Borsaires no ho recomanem en cap cas, però si t'agrada fer-ho, endavant, no prenguis decisions a la valenta per això. Llavors, ara mateix adoptaré el paper d'una persona, d'un inversor que està preocupada per les seves inversions i literalment obrint el meu compte de Giro, en aquest cas és el broker que utilitzo. Llavors veig molts números vermells, òbviament, i veig que la meva cartera estic perdent més del 2% del meu capital. Llavors, si tingués uns 50.000 euros, veig que només avui, en les últimes, 6 hores, des que ha obert el mercat, estic perdent més de 1.000 euros, si tingués 50.000 euros. Llavors, això són bastants diners, des d'un punt de vista d'un inversor retail. Llavors, el que no has de fer és vendre de per si per intentar evitar les pèrdues, que és una reacció molt natural en l'ésser humà. A la mínima que ja perdem una mica, la nostra reacció intuïtiva és volem deixar de patir, que si he perdut diners, doncs ho capo ja i vull deixar de perdre diners. Això ho hem d'evitar fer-ho. Més que res perquè volem estar en el mercat a llarg termini i no volem prendre aquestes decisions de marxar del mercat. Llavors, un fet que t'ha de convèncer per tal de mantenir-te en el mercat com més temps millor i evitar fer timing del mercat i dir no, és que la setmana que ve baixarà, per tant avui venc, però clar, d'aquí una setmana compraré. Això has d'evitar de fer-ho, has d'estar com més temps al mercat sigui possible, més que res perquè les dades històriques ho diuen. L'S&P 500, com hem dit molts cops en aquest programa, puja entre un 8 i un 12% de mitjana anual. Això és si estàs invertit cada dia a l'S&P 500 durant un any, pujaràs això entre un 8 i un 12%. Ara, si et perds els 10 millors dies de l'any, ja no puges res. O sigui, els 10 millors dies de l'any de l'S&P 500 suposen aquest entre 8 i un 12%. Si te'ls perds, estàs a un 0%. Per tant, tu vols aquests 12 dies. En contrapartida, també et menjaràs molts dies de que estaràs baixant bastants diners, com el dia d'avui, que estem perdent més d'un 2%. Però mitjana, en llarg termini, el que diu la història és timing the market better than timing the market. Espero que quedi clara la frase en anglès.
Llavors, seguint fent una lectura del que veig ara mateix a la meva pantalla, avui en dia jo veig moltes accions a la meva cartera, algunes d'aquestes les hem dit molts cops a Borsaires, ja sigui AST, Space Mobile, Alphabet, que està perdent més d'un 1%, Brookfield, que està perdent més d'un 3%, molts numerets vermells. Llavors, la nostra pèrdua del dia d'avui ve no només perquè les accions en si, és a dir, l'S&P 500 està baixant ara mateix quasi un 2%, un 1,85%, sinó també perquè el tenir moltes accions estadounidenses, l'inversor que tingui moltes accions estadounidenses, i aquestes accions estan linkejades al dòlar, també t'afecta que tu veus la teva cartera en euros, però aquestes accions estan cotitzant en dòlars. Llavors, el que faci la divisa, que avui, per exemple, el dòlar està perdent bastant poder adquisitiu, l'euro està guanyant un 0,72% de poder adquisitiu respecte al dòlar només el dia d'avui, i això parlant de divises és bastant, es mouen molt poc. Moure's més d'un 0,5% és un bon moviment i avui és més d'un 0,73%. Llavors, part d'aquesta pèrdua que estem veient, en aquest cas, és deguda a aquest canvi de divisa. Llavors, l'inversor que estigui acostumat a veure-ho, doncs sap que té maneres de no córrer aquest risc, és a dir, de fer hedge d'aquest risc mitjançant altres productes estructurats, però és un risc que està allà i que a llarg termini sí que anirà pujant i baixant, però de mitjana no ens hauria d'afectar gaire. I això, sempre que passa algun moviment macroeconòmic, sempre que algun banc central pren una decisió diferent a diferents... Per exemple, si la Fed pren una decisió respecte als tipus d'interès i el Banc Central Europeu pren una altra decisió, llavors hi ha com un intercanvi del valor de les divises que l'inversor internacional és el que veu, i els dies que passa això, doncs, aquesta part del nostre portfolio que et ve afectat pel fet de tenir dòlars comprats però reportar el nostre valor de cartera en euros, doncs es veu afectat. Però hem de saber aquest menys 2,33% que veig de la meva cartera, d'on ve? I ve, principalment, més d'un terç ve explicat per aquest valor de l'FX Exchange i la resta és perquè el mercat està baixant. Dit això, que el mercat estigui baixant no vol dir que el nostre valor futur estigui baixant, sinó que ens ho hem de prendre més com una oportunitat per entrar a les empreses que tenim a la cartera i que si les tenim és per alguna cosa, no és perquè t'ho hagi tret del país del costat o perquè t'ho hagin fet nosaltres, sinó que has d'entendre què està fent les teves empreses. Si no entens què està fent l'empresa, doncs almenys entén si estàs invertit a l'ETF de l'S&P 500 per què el tens, que ho hem explicat molts cops. I com que sabem que a llarg termini val la pena, doncs aprofitar aquestes oportunitats que el mercat ens ofereix un tipus de descompte per, en el cas teu, Ricard, crec que tens una mica de coixí per tornar a entrar avui també, doncs sempre que tenim una mica de capital i que el mercat ens dona aquestes oportunitats, les hem d'aprofitar. Clar, per això, ara deies una cosa clau, que és el fet de tenir efectiu. O sigui, hem de sempre tenir una reserva, es recomana, d'entre el 10 al 15% d'efectiu per poder aprofitar les oportunitats, perquè si no, què passa? Que si estem invertits al 100%, o sigui, si tots els diners que tenim al broker estan invertits, llavors no podem aprofitar les caigudes, a menys que tinguem una cartera molt ben diversificada i que tinguem sectors que mentre alguns baixen, altres pugen. Llavors podem vendre els que pugen i aprofitar per invertir en els que baixen. Però així també estem reduint llavors la diversificació de la nostra cartera. Pot ser que estiguem venent empreses que tampoc ens interessa vendre perquè ens agraden i ens agrada tenir-les i creiem doncs, que ens aporten aquest plus de seguretat. I per tant, sempre el millor, més que vendre, ja sigui en guanys o en pèrdues, òbviament si és en guanys millor, però més que estar venent és millor tenir aquesta reserva del 10-15% de diners que no els tenim invertits i que els tenim allà en cas de que la borsa, de que ens vinguin uns dies de rebaixes com avui. No? De fet, una cosa que també els últims mesos s'ha comentat molt és que Warren Buffett tenia més diners, més líquid que mai. No? I això també es llegia, s'interpretava com una senyal de que, tem que passarà alguna cosa dolenta a curt termini en el mercat perquè que tingui tants diners no invertits és perquè creu que la borsa baixarà i llavors els invertirà. Llavors, és una cosa que també s'ha llegit molt així, que no sempre vol dir això, hi ha altres motius, però sí que és important que nosaltres tinguem aquesta reserva de 10-15%. Exacte, aprofitar oportunitats.
Llavors, per acabar fent una lectura dels grans productes, com estan reaccionant els grans tipus d'asset class respecte a aquesta incertesa macroeconòmica, dir que totes les empreses, els índexs bursàtils del món estan baixant entre un 1 i un 2%, incertesa econòmica, s'entén, des d'un punt de vista d'inversor, no està segur de què faran les empreses en el futur, banc, vale. Què està fent les divises, com hem dit? El dòlar està perdent valor respecte a l'euro. I què està fent les divises que històricament l'inversor entén que són un refugi econòmic, com és el cas de la moneda del país on estic, que és el franc suís, que està pujant respecte al dòlar i està pujant respecte a l'euro. Respecte al dòlar està pujant més d'un 1% el franc suís respecte al dòlar. I respecte a l'euro està pujant un 27%. Reacció natural en situacions d'incertesa econòmica. I també és el cas de l'or. L'or segueix pujant, com fa mesos que segueix pujant, i la plata, que són dos actius que n'hem parlat més d'un cop ja en aquest programa. En aquest cas, l'or està pujant més d'un 2%, 4.764 dòlars per onza, que estem a punt d'arribar als 5.000, rècord històric, no para de pujar, i la plata està a punt d'arribar als 100, que segueix pujant des que vam comentar-la, 94 dòlars, pujant més d'un 6% només el dia d'avui. És això, actius refugi, és la lectura i és el comportament que tenen habitualment aquests tipus de productes en aquest tipus de situació macroeconòmica. I bàsicament aquest és el resum. Avui estem perdent diners? Sí, però és que al final de l'any no perdem diners. Sí, simplement per afegir una última idea, Martí, també per posar un exemple. L'any passat, a l'abril, que semblava que s'acabava el món, que la borsa va caure un 15 o un 20%, això, no? Semblava que s'havia acabat l'ordre mundial, que tots serien aranzels, que s'acabava l'economia, que començava una guerra comercial sense precedents, no? I va haver-hi aquesta caiguda, però la recuperació va ser ràpida. Vull dir, a l'estiu em sembla que tornàvem a estar a màxims històrics i vam tancar l'any amb un més 16% a l'S&P 500, no? Vull dir que és normal que dins de... De fet, hi ha estadístiques que t'ho diuen, que històricament em sembla que el 93% dels anys tens caigudes superiors al 5% i un nombre molt important d'anys també tens caigudes superiors al 10%. No? Llavors, això és part del joc, és part de la partida, és part de la borsa i el que hem de saber és aprofitar aquests moments, com deia en Martí, per comprar a millor preu les empreses que ens agraden, que si ens agradaven ahir ens han de seguir agradant avui, a menys que hi hagi un canvi fonamental a dins de l'empresa, però si és per una situació més de soroll, que diguem sempre, de soroll general, l'empresa segueix sent la mateixa empresa en la que vam invertir ahir i si ens agradava ahir ens hauria d'agradar molt més avui perquè avui encara està més bé de preu, no? Llavors, invertim més avui. Ara, per això sí que hem de tenir aquesta reserva de diners que dèiem, a punt per aprofitar aquestes oportunitats, però el que no pot ser és que el soroll ens faci canviar d'opinió sobre una empresa que ahir ens agradava. L'empresa segueix sent la mateixa i aquestes empreses ho seguiran fent bé malgrat tot. Ho seguiran fent bé perquè tenen models de negoci superresistents i si invertim en empreses de qualitat a bon preu, ja dic, a menys que canviï molt la realitat d'aquella empresa que d'un dia per l'altre deixi de ser competitiva, no ens hauria de preocupar el soroll i, com deia en Martí, sempre a llarg termini sabem que tenim el vent a favor i, per tant, aprofitar aquestes oportunitats, no ens posem nerviosos, aguantem sabem que és psicològicament no sempre és fàcil, però ho hem d'aguantar i ho hem d'aprofitar. I ja està. Alguna cosa més? Seguim invertint i veurem com evoluciona la setmana, ens tornem a veure al cap de setmana amb l'última hora d'aquesta situació. Esperem que estiguem una mica més tranquils o potser no, ja ho veurem. Però en tot cas ho comentarem aquí a Borsaires i farem també una mica de teràpia conjunta. Teràpia inversora a Borsaires. Vinga, Ricard. Va, una abraçada. Adéu a tothom.